Benvinguts, telespectadors. Avui, dia 12 de febrer, continuem amb la nostra aventura de l'streaming al Facebook de Lligues Lleida. Estem aquí amb el president de Lligues Lleida, Àngel Castro, que ens ha volgut acompanyar amb aquesta reentre, amb aquesta reinauguració d'aquest streaming, que tanta bona expectativa entre els nostres telespectadors està començant. I sobretot, a veure si avui ja d'una vegada aquests talls de comunicació, aquestes petites errades que teníem a l'hora de retransmetre el partit, això avui es pot solucionar. Àngel, bona nit. Bona nit, José, hola a tothom, hola Lligues Lleida. Això funcionarà com un tiro, per això he venido jo, així que hasta que no he vingut jo a ficar orden, això no tirarà. El president de Lligues Lleida per ficar una mica d'ordre. Començarem amb el quintet inicial tant del Torrefarrera com del Casa Extremadura. Avui, Àngel, partit avui decisiu. Pel Casa Extremadura tenim a la porteria a Antón Bermúdez, amb una de les ales Daniel López Carpio, a l'altra ala Òscar Collado, tancant Héctor Lozano i en punta Xurbi Oriol Urbiola. Pel Futbol Sala Torrefarrera tenim el quintet inicial format per Carlos Romero en porteria, tancant David Espinet, a les ales Jordi Casanovas i Vicenç Hernández, i en punta Camilo Boix, el killer de Torrefarrera. Pues sí, estem en un dels partits probablement decisius de la temporada. És un partit on els dos equips se ho juguen tot, se juguen la plaça per guanyar el bitllet que dona el Campionat d'Espanya. Una derrota de Torrefarrera quedarien pràcticament sense cap opció per jugar, per aspirar a la primera posició, tot i les jornades que queden encara de Lliga, i una victòria dels de Torrefarrera donaria l'al·licient, la motivació, i l'Extremadura hauria de jugar tots els partits que li quedin en plena competitivitat i sense descuidar-se, perquè la més mínima errada seria aprofitada pels del Segrià. Pues aquí estem avui a l'anàlisi tècnica. Avui tenim el nostre president Àngel Castro, que això, no?, que desgranar una miqueta el entresijo que se dice de les Lligues Lleida, d'aquests dos grans equips que avui, el que dèiem, se la juguen. Sí que falta encara Lliga, però home, són dos equips que perden molt pocs punts, que són molt bons i que els dos se la juguen per anar a on? Al Campionat d'Espanya, a Sant Sebastián de los Reyes. Aquest juny i juliol ens anirem aquests 3 dies a participar amb aquests equips, amb aquests grans equips lleidatans, i un o l'altre. Veurem qui al final pot ocupar aquesta primera plaça, que dona el tret de sortida amb aquesta meravellosa competició, com no pot ser una altra forma, el futbol 5 lleidatà i de Lligues Lleida. Equips preparats, àrbit ja ha xiulat per dir vinga nois, que això comença. Aquí una temperatura agradable, tenim els quintets ja a les dues banquetes per veure quina tàctica, quina tècnica Aquí estem, el que dèiem, a punt de començar aquest decisiu partit que enfronta, l'any passat, Àngel, si no recordo malament, Extremadura va guanyar la Lliga, Torrefarrera va quedar segon, va anar al Campionat d'Espanya que es va fer a Oropesa i on va ser? A Oropesa i a Banyador i a Oropesa, amb aquests pavellons magnífics de la zona llevantina, i tot preparat
perquè aquest partit dongui el seu començament. Xiula l'àrbit i comença aquest interessant partit. La té l'Extremadura, l'està jugant al darrere. Ai, que quasi la primera la té en Lozano. En Lozano quasi ha tingut la primera. Així està. Molt bé aquí, manant Dani fent la funció de tanca cap a Héctor una altra vegada cap al dorsal número 12. La recupera el Futbol Sala Torrefarrera mitjançant Camilo fent funcions de defensa, aquest killer que ha fet aquest any l'Extremadura i l'Extremadura el Futbol Sala Torrefarrera. Ha passat això mogudet, Àngel? Sí, la veritat és que ve més preparat per aquest partit el Torrefarrera, almenys tema de les banquetes, a diferència de l'Extremadura, que ve més just de personal, però intens, serà un partit intens els 25 minuts que durarà. Molt bé, doncs això està Òscar Collado amb la pilota als peus, la té per Xute. No, semblava que era córner, però no, saque de meta a favor del Futbol Sala Torrefarrera. A la pilota Carles per Espinet per Lozano una vegada Espinet, joc ràpid, joc fluid del Torrefarrera, la té Lozano que fa un dribbling, se la pot emportar, xuta, parada de Ton, ja n'ha tingut dos amb escàs un minut, ja n'ha tingut dos el Futbol Sala Torrefarrera. Banda han empezado con un minuto más. Tornem una altra vegada, disculpeu pels petits falls de connexió, la té el Torrefarrera, falta a favor del Torrefarrera, em sona molt perillosa, ben vista per l'àrbitre, que no l'han dit, Eduard Ruiz Huguet, ha citat a taula pel senyor Genís. Primera falta de l'Extremadura. Avui serà un partit a caraperro que en diuen. Lozano, número 21, preparat pel llançament de falta, s'estavella la barrera, Vicenç. Gol Del Futbol Sala Torrefarrera. Espi el tanca amb la seva dreta, l'ha ficat per davall, quasi de les cames d'Anton, no ha pogut fer res el gran portar aquesta vegada de l'Extremadura. I això, minut 21, falten 21 minuts, vull dir. Torrefarrera 1, Extremadura 0. L'Extremadura té la pilota, la té Xurbi el killer, molt bé Espinet traient-li,
Carlos no l'agafa perquè si no era sessió, se la treu de damunt, se la treu de sobre. ¿Cómo lo ves, José? Esto parece que va a ser un partido intenso, va a ser un partido duro, va a ser un partido que no ens deixarà tranquils ni respirar. Ens deixarà la boca oberta. Fins als últims minuts, se coneixen, són dos equips que es coneixen. Com diu l'amic meu, corprès i garrativat ens deixarà això. Això costarà, Aquí mira, no, són dos dos equipassos, quin dubte cap, que hi juguen, hi van, són temeroses d'un de l'altre, perquè saben que tenen molt bons equips i que realment estem aquí per gaudir del futbol sala lleidatà i d'aquesta lliga de Fut 5 de Lligues Lleida. Gràcies per estar aquí amb nosaltres amb la transmissió de streaming de per l'esquadra de Lligues Lleida. Pilota a banda que sacarà el Torrefarrera. La té Espinet amb tanca. Espinet que intentava una passada, prolongar aquesta pilota. Surt de meta per l'Extremadura, que ja la fica en joc. La té Collado amb la pilota als peus, intenta fer una cucharita i li surt molt bé fins Dani. Fora. Vull com dir l'Àngel, partit aquestos seriosos i partits vistosos de veure pel telespectador, amb dos grans equips i dos fenòmenos que són Torrefarrera i Extremadura. Extremadura i Torrefarrera, que es juguen avui les garrofes. La té Espi l'intentava donar en posició de davanter centre a Lozano. Una altra vegada tallada molt bé per Extremadura. Lo que estem veient, Àngel, és que Extremadura molt ben posicionat sempre. Sí, Extremadura tiene más oficio que el del Chatarrero, ¿no? Ara aquí surt amb contracop Vicens. No sé, això sí, pite la falta l'àrbitre. Extremadura es un equipo amb molt oficio, tiene mucho oficio. Semblarà que no hi és, però estan allí, sempre estan allí fins a última hora, fins a l'últim minut, allí estaran pressionant i apretant. Sempre hi són. Extremadura sempre hi són, Extremadura. Això és el que dèiem, molt ben posicionat sempre. Lozano, segona falta ja, a falta de 19 minuts, que vagin vigilant, que aquí la cinquena es paga cara. Lozano directe, una altra vegada Xurbi a la barrera, fent funcions de defensa per allunyar la pilota i fer la banda pel Torrefarrera. Espi que sacarà, saque amb llarg, intentant prolongar pel aquí una altra vegada Vicenç la té, Vicenç que intenta driblar a dos jugadors de l'Extremadura, se l'emporta molt bé Xurbi, aquest és així, Àngel és així, quin contraatac ben portat, aquí ha pogut estar l'empat. Es perillós el Torrefarrera, salen como rayos. Sortia aquí el contracop, sortia el dorsal número 12 en Héctor Lozano. I aquests saben el que juguen, però bueno, també el Torrefarrera. Torrefarrera és un equip aguerrit, és un equip valent, donde los hayas, aquests futboleros de Fut 11 que s'han passat al futsala. No direm que és per l'edat, però sí ho direm. Però nois espectaculars i amb molt de futbol a les seves cames, amb molt de futbol a les seves botes. La té Xurbi al mig. Ha semblat aquí un possible penal que l'àrbitre ha dictaminat que no ho era. La té Lozano, se la queda. Nada, jo m'ha semblat que no ha habido nada. Àngel diu que no hi havia res, a mi també m'ho ha semblat. L'àrbitre ha dit que arriba, esto siga. Sí, s'acaba el córner. Héctor Lozano, que s'ha pres molt bé entre la posició de davanter del Torrefarrera. Amb la pilota als peus, Héctor Lozano per Daniel, número 15, a la banda dreta, intenta marxar del seu defensa, la té a les mans de Carlos. Ja està avisant el Torrefarrera, ja està avisant. Carlos la tira directament a banda perquè saqui Daniel, número 15. L'altre dia també que fèiem a l'Extremadura i ho comentàvem, en Daniel, avui en Juanjo Pallé, que no ha pogut vindre, gent de tota la vida. Son baixes importantes, Juanjo Pallé, ¿qué vamos a decir de Juanjo Pallé, no? Que no sepa los amantes del fútbol sala lleidatà. Pues es una baixa important sí o sí. Pero no es excusa. Si no está Juanjo Pallé, tenemos a la máquina del Juan Martín, que hará de Juanjo Pallé y de lo que haga falta. I de lo que faci falta. No, amb això té raó l'Àngel, sembla que s'ha lesionat un jugador del Torrefarrera, en concret el número 12, Ramon al terra. Sí, veu que s'aixeca ja. L'àrbit ha xiulat fora de banda
fora de banda no, falta a favor de l'Extremadura. No, l'han tret ràpidament per la posició davantera i el defensa del Torreferrer l'ha refusat. Òscar Collado sacarà de banda, Òscar cap enrere per Héctor Lozano obre més banda per Churbi, el killer d'aquesta lliga. Quantes vegades ha estat ja Pichichi d'aquesta lliga, Àngel? Falta a favor Churbi de l'Extremadura. És un killer al futbol sala, al futbol 11. I si el fiquem a jugar Villes, jo crec que si el fiquem a jugar Villes seria el killer de les Villes també. Es el típico tío que la portería la tiene entre ceja y ceja y no ve nada más que portería. Ahí está, es como, bueno, los grandes killers de dels davanters centres de tota la vida. Aquí estem, falta molt interessant per l'Extremadura que pot igualar el marcador. Oh, molt bé, Carlos, sortim per tapar, una altra vegada de tapar Vicenç, gol! Aquí amb un rebot i al final Dani, número 15 de l'Extremadura, que ha fet el gol que iguala el marcador i que, com deia abans l'Àngel, dictamina que aquest partit serà vital, crucial i sobretot molt entretingut. Aquí estem, a Lligues Lleida, a l'streaming. Portem 10 minuts, falten 15 per l'acabament d'aquesta primera part. Saque de meta a favor de l'Extremadura. Àngel, ja ho han vist, la primera que hem tingut, la primera enxufada cap dintre. Sí, ha sido con más pena que gloria la pilota que no volia entrar, però al final a barraca i tot empat, es decidirà en els últims moments i en els últims instants aquest partit. Habitualment és com se decideix aquests tipus de partits entre el Torreferrer i l'Extremadura. Quasi ara Juan, lo que dèiem, Juan Martín ara la treu, banda a favor del Torreferrera, diu l'àrbitre, amb unes certes queixes de l'Extremadura. La té una altra vegada Lozano. Gol del Torreferrera. Dona avantatge als de Torreferrera, 1-2. Gran primer temps de Lozano. És un no parar. Això és un no parar. Això és un sin vivir. És un no parar. És un toma i daca constant. Això és el futbol sala. Això és Lligues Lleida amb el seu Futsing. I jugues. Aquí estem. 1-2 al marcador a favor del futbol sala de Torreferrera. La té una altra vegada Torreferrera amb defensa, Camilo que no se la juga i amb bon criteri la desvia a banda. Recordar, José, als nostres telespectadors que estem fent proves després de la tornada en aquest servei de streaming. Ens hem assessorat, hem comprat material nou, estem fent proves, avui, demà també donarem partit de futbol 7, ho anunciem ara, farem proves amb el Cafè París Viejóvenes i al final estem buscant la perfecció per quan arriba el tram final de la competició us puguem donar un servei que només Lligues Lleida us pot donar aquest servei. Jo és que m'emociono, comença a narrar el partit i ja no me'n recordo de res més. Això marxa, falten 13 minuts i 25 segons per a que se trepidant primera part. Torreferrera amb la pilota aquí amb zona defensiva, intentava ara el número 7 del Torreferrera, en David Espinet, prolonga la pilota i Churbi l'ha tallat. Carlos, porter del Torreferrera, gran porter per cert. Oh, que bé s'ha anat, oh, quina gran jugada del Vicenç. Has tingut aquí el tercer gol a les teves botes. Quina gran jugada, quin gran revers per deixar amb un pam de nas al defensa de l'Extremadura. I quasi. És un jugón, no? És un mestre d'aquest esport, de la pràctica d'aquest esport, i cada jugada i maniobra que fa ens deixa amb la boca oberta a tots. És així, Anàlisi tècnica, el que hem dit avui amb el president de Lligues Lleida. Banda a favor de l'Extremadura. 12 minuts, 12-25 per l'acabament d'aquesta trepidant primera part. Héctor que no intenta donar a Juan, i quasi aquí ha pogut robar el jugador número 11 del Torreferrera, Edgar Torres, que ha sortit des de la banqueta. També preparat Ramon per sortir i han canviat a Lozano, el killer. 2 gols del número 20. Pilota en profunditat que intentava controlar el número 11 Òscar del Torreferrera i no ha pogut fer. Ton amb la pilota, Ton que li dona una altra vegada a Churbi que la té, la remena, la talla, la menja. Una altra vegada Juan, que bé Espinet. Molt bé Espinet, molt bé. Falta a favor. Com salen estos del Torreferrera,
Como los tienen estudiados a los de Extremadura y saben cuándo tienen que ir y a por ellos. Y de momento els està sortint bé la jugada. Jo crec que ja tenen hasta l'escouting aquest que veu els partits de l'Extremadura al Joan Oró i a l'Episcopal per poder haver de contrarrestar el seu bon joc. Aquí estem, pavelló municipal de Torrefarrera, dilluns 12 de febrer, retransmitint per streaming i per Lligues Lleida aquest magnífic partit, partit decisiu de la Lliga de Primera Divisió, per a veure qui es juga les garrofes i qui va al Campionat d'Espanya. Quasi. Xut ara de l'Extremadura, amb no poques dificultats, ha aturat Carlos la tira i surt per banda a favor del Club Deportiu Extremadura. Una altra vegada, pilota als peus de Héctor Lozano, en funcions de tanca, a les àrees oberts. Ara estan en Xurbi, Juan està en tot arreu, ja ho va dir al programa, a l'anterior programa per l'esquadra, bueno, a l'anterior temporada sortia tots els programes quasi. No se'n perdia ni un, en Juan. Cai Xurbi aquí, intentava afusellar la porta, però Carlos aquí ha ficat la manopla per llançar la pilota a saque de córner, que ràpidament es saca. Ui, contracop del Torrefarrera. Aquesta contra és bona. Ui, que ben tallada per Héctor Lozano, que ben tallada. Ha tallat quasi el tercer gol. Amb el Xurbi, està aquí el Xurbi. Aquí ara reclamava el Xurbi. Podria reclamar unes mans, igual ha hagut aquí unes possibles mans d'Espinet, que l'àrbit ha dit que no. Jo no les he vist. Això és un córner. Córner que sacarà número 12 en Héctor Lozano. Héctor Lozano amb la pilota. Demana en distància. L'àrbit aquí taloneja per ficar la distància als jugadors. És molt interessant aquesta banda, aquest córner. La xuta per damunt del travesser el jugador Gerard Ribó. I això està, 9 minuts per l'acabament d'aquesta primera part. 1-2, 3 faltes de l'Extremadura, 2 del Torrefarrera. Aquí ara el contracop Xurbi, que fa un barret espectacular. Això és falta a favor de l'Extremadura. Ha sigut clara aquesta. A favor del Torrefarrera. Aquí està, jo m'he equivocat, està errat. Jo pensava que era falta d'Espinet a Xurbi, no, ha estat al revés. Aquí l'àrbit ho ha vist bé. 4 faltes d'Extremadura, 2 Torrefarrera a 9 minuts per l'acabament d'aquesta trepidant primera part. A la pilota als peus Ramon la controla, la dona al davanter ara, número 20, Ferran Padilla. Que bona! Una altra vegada ha sigut Espinet una altra vegada intentant el xut des de fora i quasi, llepant la fusta, Dani amb la pilota als peus, que ve aquest senyor també, aquest home, que ve la controla, la dona per... Bon xut aquí d'en Gerard. Les reds estan ben lligades, que si no... Sí. Serias dudes de si havia entrat o no, El VAR, ja comencem amb el VAR, ja. Ai, que llarg se faran els partits amb el VAR algun cop, ja ho veureu, ja. Aquí està, pilota als peus del Torrefarrera, molt intens aquest partit, molt intens. Aquí Ramon intentava prolongar la pilota amb posicions davanteres. Talla la defensa de l'Extremadura. Héctor Lozano amb la pilota als peus. Héctor Lozano l'aixeca molt bé per Dani. Dani la controla, no amb certs a por. Quin xut s'ha tret, que Carlos ha hagut de respondre d'una forma meravellosa. Si no això serà falta i serà targeta. Tenia que tallar la jugada. Havia de tallar les jugades, disculpa, és així, i a vegades que aquestes faltes tàctiques s'han de fer. Targeta pel número 11 per Gerard Ribó amb l'execució d'aquesta falta. Temps mort demanat. 5 faltes ja, és veritat, 5 faltes pel Torrefarrera, vale, a favor del Torrefarrera, vull dir, no? 5 faltes ja de l'Extremadura, o sigui que el Torrefarrera propera falta tindrà aquest llançament de doble penal, perillós sempre, a falta de 7 minuts. Haurem d'estar molt atents els jugadors de l'Extremadura perquè això no els hi succeeixi. I ara sí, hi ha temps mort demanat per la banqueta de l'Extremadura. Aquí ara tenim ja que estem, l'aprofitem, ja que demà el gravarem,
aquí aprofitant el temps mort que et dono un minutet. Xavi, viejóvenes, mañana vosotros al ruedo. Sí senyor, demà ens toca a nosaltres. A veure, com prepareu el partit aquí amb el París? Ja sabeu que és un coco de la categoria. Amb respecte, però farem el que puguem, el millor que puguem. Amb ganes. Amb ganes, i tant que sí. Amb respecte, l'altre és dir, no, jo amb ganes d'intentar jugar-lo, intentarem guanyar, clar que sí. Han vist que aquest any no són invencibles. La Palma els ha guanyat una vegada, els ha empatat. També em sembla que va ser el Cervià, que va estar a punt de guanyar-los, o van sol guanyar 4-3, o sigui que en principi... No és el brillant, però intentarem fer-ho el millor possible. Por lo civil o por lo criminal, no? Que deia el Schuster. Haurem de fer el possible per frenar-lo, però vamos, és un gustasso jugar amb aquest equip, com toquen la pilota, com mouen la pilota, i un equip que sou amants del bon futbol, com sou viejóvenes. També ens agrada tocar-la. T'agrada tocar-la, que quan te deixen, pues, també ensenyareu i els ensenyareu, estic segur, que també la sabeu jugar. Gràcies, Xavi, i demà ens veiem. A vosaltres, gràcies. Bona nit, Xavi. Bueno, comença aquí el temps mort, 5:30 per l'acabament d'aquesta primera part. Pilota amb sacada de banda pel Torrefarrera. Intentava aquí ara el número 7, Espinet. Bueno, Lozano igual. Espinet intentava aquí ara una frivolité. I ara sí, cap a darrere per Ramon. Ramon la té als peus. Ramon intenta xutar de molt lluny. Se'n va sense cap dificultat per la porteria del Casa Extremadura. 1-2. Guanya el Torrefarrera. No sé si dic que salta la sorpresa, tampoc. Molta sorpresa tampoc és, Àngel, però bueno. No, sorpresa no, perquè qualsevol dels dos equips és capaç de guanyar a l'altre. Sorpresa no, és que la sorpresa seria si fos un partit insulso, si fos un partit sense emoció, si fos un partit sense gols, però... O amb gols per una de les dues bandes, amb molts gols. Efectivament, seria una mica igualtat fins a última hora, i aquí a última hora es decidirà per detalls. I se la jugaran, aquesta lliga se la jugaran entre ells, ja que el Batàrrec també, que els van fer l'altre dia, estan una miqueta ara baixos de morals, 4 lesions que tenen, i tots els partits. L'altre dia parlava amb el maestro Cirilo, ¿no? Y me decía, hostia, Castro, vaya liga nos has hecho este año, que todos los partidos son finales, no han guanyat ni un sol partit de forma holgada, de forma sobrada, han tingut que lluitar del primer minut fins l'últim, i així són els resultats i ho reflexen els marcadors, que fins a última hora no han decidit la seva victòria els extremenys. Marcadors ajustats al màxim, i aquí es veu també amb els temps morts demanat per un equip i per l'altre. 5 faltes acumula l'Extremadura, 2 faltes acumula el Torrefarrera, 1-2 al marcador. 3:45 el digital del pavelló municipal de Torrefarrera. El que dèiem, teníem aquí ara el record al Batàrrec, que els nois molt bé per ser la seva primera participació a la Lliga de Fut 5. El Batàrrec, la resta d'equips de la categoria són equips fets, són equips que fa molts anys que juguen junts, i els nanos de l'Àlex doncs s'han de fer a la categoria, s'han de fer com a equip, no hem de recordar que són nous, no han jugat mai junts i això passa factura. La resta doncs, tenim un auto ràpid, tenim uns Alamús, secans, els secaneros, tant els Llesos Morales com els de Sant Pere, que són experiència trepidant partit del divendres, que va guanyar Llesos Morales per 2-5, si no recordo malament. No hi ha cap partit aquesta temporada que surtin els jugadors amb la sensació de no haver esforçat i de donar-ho tot, perquè si no ho fan, palmen. Vull dir, aquest any la Lliga és terrible. Cap ni un no es pot despistar, com ben dia l'Àngel. Torna una altra vegada a sacar Ton. 2:40 per la finalització d'aquesta primera part. La té Héctor Lozano per Daniel, que la dona a Churbi intenta marxar del seu defensa, que ve, l'ha tingut ara el dorsal número 2 Santiago Molina per empatar, igualar aquest marcador, però no ha pogut ser. En Carlos ha ficat molt bé la cama per desviar la pilota, refusar la córner. Està esperant l'Extremadura per arribar a l'equador del partit amb les armes empatades. Moments difícils ara mateix pel Torrefarrera, que estan sent acollats pels extremenys. Estan aquí apretant, però vigileu aquest contraatac. Volia aquí fer
El gol no de la jornada, sinó de l'any. Volia fer aquí... Tenim el Ton allà a la porteria. Killer Camilo volia fer aquí el gol de l'any. No. Mucho Ton tenim a la porteria dels extremenys per fer un gol per dalt. Mucho Narbona també, Mucho Ton i Mucho Narbona, que ja està aquí calentant, no? A la porteria està el Ton i per dalt el Ton, vamos, és més fàcil. Més fàcil matar per dalt. Tornem-hi, aquí amb la pilota amb Héctor que intenta marxar del seu rival número 12, Ramon, que l'encimava. Una altra vegada Héctor per Tom per Héctor, se la passen, se la donen, una altra vegada aquí, quin dribbling més bonic, intenta aquí Lozano troba la pilota, Vicenç que reclama una falta que l'àrbit no dona per Carlos Romero que quasi traspassa la línia de mig del camp. Li donava un bon pas al Killer, aquí li donava un bon pas al Killer, Camilo. Sí. Si no talla, si no ve malament en Dani, aquí podia ser l'1-3. Un minutet, últim minut, un minut a temps parat. Aquí el nostre últim minut és a temps parat. Això, com va vindre aquesta normativa, Àngel? Perquè habitualment ni al futbol sala federat ni el que veiem no... Bueno, sabíem que aquí en aquest tipus de categories i de tornejos que organitzem nosaltres el temps parat era inviable, no? Però també és cert que l'astúcia de molts jugadors aprofitarien per perdre temps i així correria el crono i vam decidir pues, que els dos últims minutets fossin a temps parat i així on se juga tot el partit. Així ens estalviem aquestes pèrdues de temps, que ara va perdent 2-1, falta un minutet, perdo el temps, no, això per molt temps que perdis el marcador està parat. L'ha tingut ara l'Extremadura, quan estàvem aquí parlant de l'últim minut, la té Santiago amb la pelota, li dona malament a Camilo que li volia fer un canyo a Héctor, quasi li surt el canyo, Héctor li dona per Dani té possibilitat de xuta Dani, la toca aquí amb el pit, no se pot arrencar la mà, amb el pit, paró de Tom, molt bé, doble parada una altra vegada Espinet, això és d'infart, nois. Espinet una altra vegada per Camilo, com diem, ens agafarà un cobriment avui, ens agafarà un cobriment avui. Espectáculo garantizado amb aquest partit, ho teníem clar, havíem d'estar aquí retransmitint-lo com puguem perquè això és un espectacle. Això és espectacle total avui, el que ens estan oferint Futbol Sala Torrefarrera i la Casa Extremadura, aquí al pavelló municipal de Torrefarrera. 13 segons, 14, quasi 14 segons per a finalitzar aquesta primera part. Carlos la té, Carlos li dona a Camilo que està encimat per Camilo que li pot donar al número 6 en Daniel Benet, que ha sortit ara mateix de la banqueta. Daniel Benet ara s'equivoca per Xurbi, 3 segons, 2 segons, no, Camilo, i aquí morirà la primera part, gran primera part que ens han ofert aquests dos equipassos, que no els pot dir d'una altra forma, juguen bé, es posicionen bé, cada un té les seves armes i juga amb elles. Extremadura amb més joc de posició, amb més joc igual de qualitat, que no se m'enfadin els de Torrefarrera, però sobretot això, no, el que dèiem, surten molt bé Torrefarrera, molt ràpids, molt agressius, molt aguerrits. Això és un gran futbol sala que ens estan oferint avui des del pavelló municipal de Torrefarrera. Senyors, ara farem un petit tall perquè provarem un altre mòdem, a veure si aquest material nou que hem tingut i que hem aconseguit i estem fent proves, o sigui que ara, mentre ja el descans del partit, fem un petit canvi de mòdem i tornem.